Som de l'Escola Shalom i hem vingut a fer uns pastissos i un taller per veure els pastissos catalans i provar a fer-los. Com que fa tants anys que som, doncs ja venien els avis, venen els pares, els fills, ara venen, i ja venen a buscar coses de clàssiques de sempre, com el Massini, la Sara, el Barça Gitan, el Tortell, això us sona, no? O les coques de Sant Joan, el Tortell de Reis... Ens han dit que aquesta botiga fa 115 anys que la van fer. Venien els avis, perquè aquesta botiga era molt antiga, i venien els tiets, els cosins i tota la família, i encara venen. Hem fet una Sara i ens han donat com uns pastissets i hem tret el paper i després ens han ajudat a tallar-lo per la meitat. Agafareu i el serreu vosaltres, però jo tindré el gabinet perquè no m'enfio de ningú de vosaltres. Gràcies. D'acord? Ah, mira, mai podeu fer això així, perquè el xafeu. D'acord? Sempre, sempre, veus? Suau. Conforme? El Xavi ens ha ensenyat com ha fet el pa de pessic i com ho ha moldejat, i també ens ha ensenyat com es feia la mantega i com si es secava molt ràpid l'havien de ficar al microones, perquè si no es quedava dura. Hem tallat el pa de pessic i hem ficat per sobre mantega. Després l'hem juntat i hem ficat per tot, menys la part de baix, mantega. Tens donant-li voltes, perquè si no li dones voltes, l'has vist? I després, amb unes virutes de xocolata, l'hem cobert tot. I no sé, espero que estigui molt bo. Ens ha ensenyat per què servien totes les màquines que hi havia i ens ho hem passat molt bé. Aquella d'allà és per fer el gelat. Allà fem el gelat de vainilla, xocolata i alguns més. Ara teniu que fer així. I després li hem ficat un suc de glaç i ha quedat com una muntanya nevada. Molt, perquè a mi m'agrada molt la xocolata i, clar, hem començat a menjar les virutes aquelles de xocolata negra.